pel projecte de transformació i cocreació del pati de l'Escola d'Ovella, per portar a terme un projecte participatiu de la comunitat educativa que ha acabat amb una transformació radical del pati de l'Escola d'Ovella a nivell d'usos, de relacions, de contacte amb la natura, i passar de ser un espai dominat per una pista poliesportiva a un pati dividit en 3 àrees: moviment i psicomotricitat, tranquil·litat i intimitat, i experimentació i contacte amb la naturalesa. D'aquesta manera vam prevaldre els criteris d'igualtat de gènere, es va pacificar el pati i es van diversificar les activitats. És al·lucinant el que s'aconsegueix canviant la mirada, allò que dèiem, de vegades innovar és mirar diferent, com per exemple el pati d'una escola. Ja podeu venir a recollir el vostre Premi Innovació Educativa. Endavant! Doncs estem molt agraïdes i agraïts de rebre aquest Premi a la Innovació Educativa. Volem remarcar que és un premi que recollim en nom de tota la comunitat educativa de l'Escola d'Ovella, on hi han participat tant infants com famílies, equip docent, equip de menjador de migdia i altres entitats externes com raons públiques i coeducació. Fruit d'aquesta col·laboració i d'aquest procés participatiu, avui dia podem gaudir del pati que tenim a l'Escola d'Ovella. Un pati amb el que, entre tots, hem vetllat per aconseguir espais de moviment, de tranquil·litat, espais motrius i un espai que realment on es pugui viure la coeducació amb la seva essència. Nens i nenes puguin jugar en diferents moments del dia amb aquells espais amb els que s'hi permeten gaudir. Nosaltres vam començar a fer-ho quan teníem 6 o 7 anys i vam començar a fer maquetes i després del temps, el temps va anar passant i van construir el pati al col·le i va quedar molt bonic. Diferents espais, no només un pati al col·le, que surti tota una pista de futbol, també que hi haguessin llocs on poguessin haver-hi més persones no jugant a futbol, sinó que també estiguessin tranquil·les i puguen llegir o fer més coses diferents. Doncs en aquest pati volíem jugar a altres coses que no fossin només futbol i bàsquet, i llavors vam fer vam pensar diferents espais, com per exemple una passarel·la, on hi hagi un tobogan al final, per exemple, o espais de tranquil·litat on la gent pugui llegir, pugui estar tranquil·la, parlar del que vulguin, i no sé, i que tots estem molt agraïts, jo crec, per tota la gent que ens ha ajudat a tenir aquest pati, i ja està. Jo parlo en nom de l'AFA, l'Associació de Famílies d'Alumnes de la d'Ovella. Soc l'altre sector que va participar de la comunitat educativa en tot aquest procés de creació del pati nou de l'escola. Les famílies estaven molt engrescades en repensar un espai que fos molt diferent del que teníem. Sabíem que el repte era fàcil perquè no hi havia res, per tant, qualsevol cosa que féssim ja portaria alguna cosa nou i diferent al pati. Ha sigut un procés que han participat moltes famílies, teníem un grup motor per donar impuls a tot el projecte, que eren potser 4 o 5 mares o pares, i després vam fer tallers i ja van participar com 30-40 persones, que la meitat eren famílies, i també hi havia la part de mestres, de monitoratge. El resultat ens ha agradat molt a tots, però tot el procés de com s'ha anat fent al llarg del temps jo crec que ha sigut el més interessant del projecte, d'aconseguir posar d'acord tots els desitjos que venien sobretot dels nanos, l'experiència dels mestres i la col·laboració que ha estat molt important de les entitats que ens han ajudat a portar-ho a terme. I ja està, agrair que hagi sortit així.
l'aportació del Consorci. I l'aportació del Consorci, sí. De fet, l'administració el que ha fet és que tot el que havíem pensat ho ha materialitzat. Perquè és veritat que des de l'AFA vam aportar al principi un esforç econòmic, vam veure que no arribàvem ni pel principi i llavors l'ajuda de l'administració ha sigut decisiva per materialitzar tot el que volíem fer, des de luego.